Aquests dies ha esclatat amb més força el conflicte al país. 10 milions de persones han hagut de fugir de casa seva i 4 milions han creuat la frontera cap als països veïns. S'han instal·lat a l'altre costat de la frontera, en petites agrupacions de gent que ve del mateix poble o regió. La frontera a aquesta banda és una vall fèrtil, agrícola, poc poblada, amb conreus dispersos que no estava preparada per acollir gent. No hi ha camps de refugiats, sinó assentaments il·legals escampats, perquè ells no són reconeguts com a tal degut a problemes oficials que no en tenen. Josep i Maria havien decidit no marxar com tothom perquè Maria estava embarassada i li faltaven pocs dies perquè la criatura naixés. Però la proximitat dels combats els ha fet decidir a marxar unes setmanes més tard, malgrat el risc. A causa de l'estat de Maria, el trajecte ha estat llarg i feixuc. Després de caminar uns dies, de nit i d'amagat, han creuat la frontera per les muntanyes. Ja fa dies que està tancada. A l'albada han arribat a la vall i han començat a buscar els seus diversos assentaments. Ningú els ha sabut dir on eren. Han intentat trucar amb el poc saldo que quedava al mòbil, però ningú els ha contestat, ni a les trucades ni als whatsapps. Després de buscar tot el dia sense èxit on allotjar-se i on era la seva gent, quan s'ha fet fosc han decidit refugiar-se en un cobert de maquinària agrícola. Maria ja tenia dolors de part i al començar la nit ha infantat el seu fill. Són a prop del tractor que ha feinejat els camps tot el dia i encara té el motor calent. Això els escalfa una mica. A fora fa molt fred. En néixer han embolcallat el seu fill amb un jersei i l'han posat al seient del tractor, que és el lloc més calent i protegit. Ja de nit, quan l'Àngel, el seu veí del poble, també refugiat, ha aconseguit carregar el seu mòbil i disposar de wifi, ha trobat totes les trucades perdudes i tots els whatsapps de Josep i Maria. El darrer enviat era una geolocalització d'on eren. Quan l'Àngel ho ha vist, ha anat corrent a avisar tothom i han decidit anar a buscar-los. El cobert s'ha anat omplint de gent de tots els indrets on ha arribat el missatge. Ara sí que el WhatsApp bull amb les fotos de l'infant que envien els primers que han arribat. Ha estat una festa. Uns portaven mantes, d'altres menjar, llenya per escalfar-se i poc més perquè no tenen gairebé res. Un els apuntarà demà al matí les llistes de l'ACNUR, tot i que ja no inscriuen més refugiats. Un altre es buscarà un espai amb un lloguer assequible perquè puguin plantar la seva tenda de refugiats. Tothom ha anat oferint el que podia. Tot just néixer, la comunitat internacional s'ha posat d'acord en un pla per aconseguir la pau al seu país. Aquest infant els ha tornat l'alegria i l'esperança. El desinterès internacional del seu problema els havia desanimat molt. I per això, Maria i Josep han decidit que es dirà Jesús, que vol dir el Salvador. Uns dies més tard han passat 3 ONGs internacionals. La primera els ha ofert un gran plàstic i fustes per poder fer la seva casa. La segona un dipòsit d'aigua i una latrina i la tercera uns vals per menjar 2 mesos. Mentrestant, alguns compatriotes segueixen arribant a Europa. Estan centrant l'atenció dels mitjans europeus i malgrat que són només una petitíssima part, ja parlen de la crisi de refugiats. Tota aquesta atenció mediàtica no els estalvia ser maltractats, humiliats, morir ofegats al Mediterrani, estar en mans de màfies inhumanes o ser considerat terroristes per alguns polítics irresponsables. Josep i Maria i els nens Jesús que neixen en aquests indrets només somien en poder tornar algun dia al seu país. Els dona molta força, coratge i esperança veure que arreu hi ha persones que sense conèixer-los de res han decidit acollir-los, reivindicar els seus drets i exigir als governs que treballen per la pau i la justícia, no per la guerra als seus països d'origen.